Vamos ver em primer lloc, vull donar les gràcies al Museu Marítim per haver-me convidat a parlar d'un tema en el qual encara som un aprenent. I així com també, bé, si aquesta xerrada és possible, és gràcies a dues persones. En Xisco Gràcia, que ens honora la seva presència aquí, que m'ha proporcionat un nombre important d'obres bibliogràfiques per poder comparar el que es diu en aquest viatge amb el que hi ha en la realitat, i en Sebastià, que sap manejar aquesta eina diabòlica que a mi m'ha fet gran. Jo havia d'haver nascut en el segle XV, evidentment, com a cavaller, no com a esclau. Ell és el pianista, jo som el mosso que gira les partitures. No, no, no. Ho podria fer ell perfectament. Bé, fa 125 anys que hi va haver un grup de santanyiners que varen fer una proesa, que és fer la Volta a Mallorca amb un llaüt, molt ben organitzat tot, i sobretot varen fer una cosa importantíssima, que és deixar-ho per escrit. Les paraules volen i els escrits romanen. Aquest diari que varen fer a l'expedició santanyinera al voltant de Mallorca l'any 1899 va quedar en un manuscrit que va ser publicat. Sebastià va comanar la feina a una filòloga, la filòloga va adaptar el text a possibilitar una lectura actual distesa, però això als filòlegs ens priva de coses molt interessants. Jo he anat a l'original i he fet una transcripció del fragment que ens interessa. En aquesta transcripció únicament he canviat la separació de mots, o la unió en el seu cas, la puntuació, que serà discutible la que jo he feta, i l'accentuació, la regularitzada, i també he regularitzat l'ús de majúscules i minúscules. Clar, això dona com a producte un text que veureu aquí, que és un text plegat de barbarismes, però que tot té el seu interès. Barbarismes que els he classificat, no ho mostrarem aquí, segons si ells n'eren conscients que allò era un barbarisme o no, d'acord amb la meva intuïció. Bé, primer voldria dir que la coneixença de les coves del Drac de Manacor, sempre s'utilitza el nom en plural, normalment, coves, encara que sigui una sola cavitat amb moltes. Des de quan es coneix? Bé, aquí veus una part que hi ha un corredor megalític, que és del segon mil·lenni abans de Crist, coincideix en la fase de postgeu de les navetes. Si heu vist els closos de Can Gaià, són navetes d'habitació, les que hi ha a Mallorca, i aquest corredor tindria un ús ritual. Llavors, en el segle XIII, uns catalans que es varen perdre l'any 1800, ara no record la data exacta, bé, en el segle XIX se varen perdre, varen trobar aquesta gerra almohada que és del segle XIII. Els almohades varen conquistar Mallorca l'any 1203 i fins a l'avinguda de Jaume I degueren freqüentar aquesta cova possiblement per anar a cercar aigua. La primera menció que ha escrit és dubtosa, publicada per Ramon Rosselló, però no és clar que sigui aquesta cova. Després, l'any 1595, sí que ja apareix en la història general del Regne de Mallorca de Benimelis, la cova que diuen del Drac, és la menció clara més antiga. Bé, llavors surt la història de Demeto, la vinyeta del mapa d'Espuig, encara que no citi el nom, en el Jeroni Berard, el viatge a les Villes de Mallorca, en fi, hi ha tota una sèrie de publicacions com més constat en el temps actual, més freqüents són. Hi ha la visita de l'arxidu Lluís Salvador el 1880, que en parla també en el Di Baleara, i la primera planimetria la fa un militar alemany que li deien Friedrich
Will fa la primera topografia de la cavitat. I hi ha un gravat molt interessant de 1888 en la publicació de Les Îles Oubliées de Gaston Boullier, que és un llibre que el text potser no és excessivament interessant, però sí que ho són els gravats que en veuran alguns. Bé, això pel que fa a la coneixença de les coves del drac. Ara farem, si vos pareix, una lectura del text. El veureu aquí tal com jo l'he transcrit i comentarem no totes les coses perquè podríem parlar molt i el temps és curt, però sí que comentarem alguns aspectes lingüístics que penso que són interessants. Dia 27 de juliol entren visiten les coves del drac i diu: com ja duen solla que bullia... Ho podeu llegir aquí? Com ja duen solla que bullia feia d'haver dues hores. I en canvi al llibre trobarem com que ja duen solla que bullia feia d'haver dues hores. Aquí hi ha una petita distracció. Aquest com és un com temporal que encara utilitzem. Com vàrem a ser tal lloc, és igual que si diguéssim quan vàrem a ser. Això ve del llatí quomodo, encreuat amb el resultat de cum. Però, en canvi, si posem com que, té una denotació que usal que no és la intenció dels... És una petita distracció sense excessiva importància. Apenes fondejats, en seguida tirant-se arròs dins solla i una vegada cuit, dinant aviat, suposat que es guia de ses coves ja mos esperava des de les 8. Després de dinar, a terra s'ha dit. Quina construcció més vella que encara utilitzem. A fer feina s'ha dit, a fer això s'ha dit. És a dir, entre aquest cúmul de barbarismes que hi ha en el text, hi ha expressions, frases fetes, modismes, que tenen un alt interès lingüístic. A terra s'ha dit, per veure si trobem el guia. I com no ho havien de trobar? Si l'amo... Fixeu-vos, si l'amo, aquest ús amb article estàndard de l'amo que encara es viu entre la gent que parla més o menys bé. I l'amo, com se va veure estret, l'amo, assimilat, sense haver berenat, segons digué, mos esperava des de l'hora mencionada. A causa de les tres arribam a les coves. Aquestes estan per davant tancades de morada de 10 o 12 pans amb una porta de ferro. Aquesta que ell utilitza constantment, és un arcaisme que té una llarga vigència en els textos reproduïts de Mallorca i arriba fins al segle XX, amb una porta de ferro. A l'entrada de les coves hi ha uns, aquí hi ha una llacuna que la transcriptora no ha pogut llegir. Jo crec clarament que diu uns ratxats de ferro i una barrera d'ídem que se tanca a pany i clau. Curiosament, la descripció que fan és la de queixa postal de les coves de Manacor. Fixeu-vos que aquí, si mirant la imatge de Gaston Boullier, no és la mateixa, ja és una imatge interior, però aquí tenim una imatge de l'entrada de les coves amb les barreres de ferro i els ratxats que descriu aquí. Això és la primera pàgina de les 5 o 6 que té la part de les coves de drac. Passem a la segona. Es guia, obri i mos trobam a una saleta a on, fixeu-vos aquesta consonant adventícia de on, que no la pronunciem almenys actualment a Mallorca, però que sí que a l'escripta mallorquina la trobam en freqüència en diferents dates. Seria fàcil establir un marc cronològic d'ús d'aquesta consonant. On hi ha un pedrís, aquest pedrís el veureu en mostrar la planimetria del final, està dibuixat a una part i a la dreta d'aquest una taula de pedra, més aviat del sol la taula que hi ha dibuixada, para uso dels visitants. Ell és ben conscient que aquest para uso és castellà, no crec que
el capellà de Can Clar digués habitualment paraúso. Però hi ha certes paraules que sí, que els hi fica per, sobretot el barbarisme senyores el posa cinc vegades. Jo sé que venia un banquer a casa nostra i quan portava els comptes i tot això, quan s'acomiadava sempre de senyores fins una altra. Vull dir que és una cosa habitual, un castellanisme habitual. N'hi ha que són habituals. Una nit de perros. Qui és que no ho ha dit en això? Part damunt els padrís, quina altra construcció. Part damunt allò, més amunt de... això no ho hauríem de deixar perdre perquè forma part del nostre patrimoni lingüístic més autèntic. Padrís, en aquesta part de Mallorca no deim predís, ni predina, ni predera, deim preva, això sí, feim aquesta metàtesi a preva, però no en aquests altres casos que la part occidental de Mallorca els fan constantment. Ahir hi ha una vintena d'estaques i mentre nosaltres penjàvem els capells es guien sense llums de petrolets que reparteixen entre nosaltres i partim per avall afilarats un darrere de l'altre. El primer que se troba a una vintena de passes és una sala on hi ha una columna, aquí transcriu les osàtones, no les transcriu en U quan van seguides només ditònica, en canvi si hi ha columna no posa columna, que és allò que devia dir ell, ni tortuga. De fet, n'hi ha més pals de cases amb O seguida ditònica. Que sembla la soca d'un facer i se diu la palmera. Fixeu-vos, facer i palmera. En català passa amb freqüència que tenim dues paraules. Com que una part del territori, sobretot la part de Migjorn, cap al sud del País Valencià, on els àrabs varen estar més temps, hi ha més abismes que a Girona, per exemple, que els àrabs hi varen estar de manera fugaç. Què passa? Que de la paraula àrab va sortir facer i de la paraula llatina palmera. És un cat semblant a glan, que ve del llatí glans, mentre que a Eivissa i País Valencià on hi ha hagut més arabització, diuen ballota i no ho diuen a través del castellà, sinó que, com va demostrar Germà Colom, és una paraula agafada que el català l'ha agafada directament de l'àrab, no mig a través del castellà. La palmera. Aquí tenim una imatge. Aquesta és d'en Gaston Bouvier, em sembla. Ja veus quines imatges més precioses. Un pont més avallat se troba la cascada. Hi ha diverses cascades dins les coves del Drac. Cascada és un castellanisme que està incorporat ja a la llengua catalana, com n'hi ha d'altres, que és una penya amb un rost i punts de degutissos, tan espesses, diu, en comptes d'espesses, una rata gràfica, que apareix aigua que cau, segueix la cova de Betlem. Més endins, el rebost, com veig, tots són noms metafòrics. Un poc més avall, la soca d'olivera. Va, no tenim imatges de tot això. Per fer aquest treball ben fet, hauríem d'haver anat a les coves del Drac i a les coves d'Artà, a les d'Artà, a intentar trobar aquests llocs que descriuen i fer una imatge de cada una. La soca d'olivera. Llavors, un clot d'aigua bona a beure. Curiosa construcció, allò de bona de beure, bona a beure. Boure, en aquest cas, per la vialització, anomenat sa font, on bevem a voler en abundància, això encara ho deia, aigua boníssima. Aquí escriu boníssima, curiosament. Normalment té la tendència a posar un ou. Més endins tenim ses carboneres, que ho pareixen realment. Llavors es ve es lago negre. Aquí tenim una imatge. Es lago, aquí catalanitzat com a llac. Mestre Coromines va deixar ben clar que en tot el territori català no tenim llacs. No hi ha llacs. Els llacs són a Suïssa i a Noruega. Aquí tenim estanys. Per tant, però curiosament, l'estany de les gambes, de Savall i Savallet, allà li diuen actualment els
Jo he recollit estany, però la gent que ho utilitza allà li diuen el lago, encara. És un castellanisme que ha entrat i bé, de llac sí que hi ha algun topònim a Catalunya, Llagostera, crec que no té res a veure en llagost, sinó en lacustària, és a dir, lloc de llacs. Però això són coses d'un passat molt més llunyà. Un poc més endavant, el Banyo del Sultan, que es guia il·luminat amb magnesio, produint un efecte sorprenent. Veu que fer un flash per veure momentàniament. De vora aquest banyo s'hi troben les mames de vaca. Les mames de vaca surten... M'he oblidat de dir que molt d'aquests espeleònims ja es documenten a la planimetria de Bill o a d'altres posteriors. Aquesta surt com a, en el mapa de Rodrigo Varo, l'any 24, com a obrers de vaca. És a dir, que els noms no els inventen ells, la majoria. Tot i que, ja ho veureu, n'hi ha molts que estan... De moment jo no els he trobat a altre indret. Per ventura, en Cisco té altra publicació on podrien trobar aquests noms. De fet, n'hi ha un que diu que ell mateix els l'han creat. I apareix que raig en llet. Ve en seguida es desmai. Desmai és un arbre del gènere Salix, una salicàcia, que té les branques per avall. I s'estret. La transcriptora posa de Gibraltar, però el text original diu s'estret de Gibraltar. Això no ho hauria d'haver posat com a Gibraltar, perquè Gibraltar és la forma antiga i etimològica. El nom de Gibraltar ve de l'àrab Jebal, vol dir muntanya, Tàric, muntanya de Tàric. En el mapa de Bartomeu Olives del darrer quart del segle XVI, fet per aquest mallorquí a la ciutat de Messina, surt també estret de Gibraltar. I s'acaba des, i aquí hi ha una llacuna que no s'ha pogut llegir, jo crec que diu renegats, s'acaba des renegats. I bé, llavors, es puig, el text original diu de ses calces, però, és a dir, la publicació, però el text original diu de les cabres, el puig de ses cabres. Molt mal d'anar. A su baix hi ha molt de, i passem al tercer full, molt de guano. El guano, els excrements, és una paraula germesa per el diccionari normatiu, els excrements de les rates pinyades que s'utilitzaven com a fertilitzants. I per aquest motiu moltes coves han estat espoliades per aprofitar aquest material que era bo per les plantes i pels arbres. Un poc humidat, que si un s'hi volcava quedaria ben mascarat. Segueix la Rambla, diu. L'original diu la Rambla, que és com ho pronuncia, la Rambla. Rambla és una paraula d'origen àrab, Rambla, que vol dir llit de torrent. De fet, tant la Rambla de Palma com crec que la de Barcelona també, la de Palma sobretot, és el llit del torrent de la Riera, que passava per allà fins que el varen desviar. Plena de columnes que semblen arbres de classes diferents. Aquí crec que el manuscrit transcriu classes en va. Per tant, això ens indica una pronúncia molt genuïna. Classes, una vocal neutra. Perquè si ho posàs en B, dubtaríem si deien classes o classes. La gent vella aquí deia classes. I crec que està escrit en va. Un poc més endins, se penetra dins el teatre, dins el qual... tenim una foto aquí del teatre. Dins el qual hi ha un pedrís natural que pot contenir d'haver 15 persones. No sé si veu el pedrís aquí. I enfrente un cinc passes d'escenari,
ni més ni pus, diu. Aquest ni més ni pus és curiós perquè més, ja saben què vol dir, pus, ve del llatí plus, que vol dir més. Per tant, ni més ni més. Hi ha qualcú que ha dit que possiblement és un, aquest més primer és una adaptació a una transformació d'una paraula que va perdre vigència, que era menys. Ni menys ni pus, té més sentit. Ni menys ni més, eh? Ni menys ni pus. En canvi, aquest menys se va adaptar més i ara s'ha perd un poc el sentit originari. Tendràs teatre, el teatre pot prop de 25 passes de llargari per 7 o 8 d'amplari. Veïnada la sala anterior, hi ha la cova de les pageses, que condueix en el tren de Saragossa. I aquest és la pilarica, diu la publicació, però aquí diu la pilarica, que és com toca, no? Davant d'una figura de respecte, la Mare de Déu, l'altar major, l'orgue de l'Església, en canvi aquí veurem l'orgue de les coves. Figura se troba dins un nínxol revoltat de randes de degotissos. Quina construcció més vella, randes de degotissos. No sé si ja ho sabrien dir, això, avui. Formant un pavelló d'una riquesa extraordinària i de forma superior. A un costat de la Verge del Pilar hi ha el llavó, aquí a Santanyí, en aquestes paraules, posem una consonant antiàtica, raó, rabó, lleó, llavó, i fins i tot maó, mavó. Encara que ara molta gent, per influència gràfica, comença a dir maó, llavó. I a l'altre, el patriarca Sant Josep, una figura amb un Jesús en el braç, el més hermós que heu vist mai. Prop de Sant Josep se veu el cap de Mussol. El cap de Mussol encara el mostren, crec. El 1880 el mapa de Viu posa Cabeza de Mochuelo. Vull dir, és una figureta i, curiosament, diu del tamany d'un puny del lot de 12 anys. La comparança també és... Oh, ara ve l'infern. Oh, l'infern. Aquí veureu tirats per terra missers i procuradors i jutges i de més canalla d'aquesta. Un ensoteat per avall, un altre girat de costat, aquest d'esquena, aquell de panxa. És una descripció de les rondades de mossèn Alcover. No m'estranya que mossèn Clar i mossèn Alcover fossin amics íntims perquè són ànimes bessones. Aquell de panxa, en fi, un desordre personificat en relleu, la feredat mateixa. Segueix després, falta un cornal al full, i aquí crec que encertadament posa la transcriptora la cova blanca, encara que la cova no és. Vamos, hermoseta com un sol també. Aquí heu vist que posa l'infern. Més endavant comentarem, crec que una cosa de l'infern. Vèrem el Saló Real molt majestuós, digne, si m'empipau un poc, del mateix emperador de l'Alemanya o l'art de totes les Rússies. Vaig a un saló, cavallers. Allà se coneix que jugaren tots els cordellons els arquitectes més afamats de Reina de les Tenebres. Jugar tots els cordellons. Aquesta construcció surt en el DCBB. Significa fer el màxim esforç, esmerçar totes les energies. És a dir, si ara jugar tot per tot, perquè allò quedes bé. Eh? El regne de les tenebres. Tenebra és una paraula essencialment de l'esfera eclesiàstica perquè el tenebrari és... Bé, ara ja no sé si ho posen, és aquella piràmide amb espelmetes que amb una paga llum l'escolar anava pagant així com anàvem cantant. Tot i el seu caràcter culte, tenebre i tenebrari, a la Costa d'Artai, és a dir, de lletres se'n diu una mica popularment, i a la Costa d'Artai hi ha una pesquera que és na Tenebrelles, perquè està dins l'ombra. Arribaren després d'un ratat a la pell de tigre. De bon de ver, el segon creu, tot d'una, aquí hi ha una frase que no havia pogut llegir,
qualsevol que la contem. També hi ha Doña Inés de l'Almania, Espejo y Luz de mis ojos. Això jo crec que és del Tenorio, però no estic segur. Com així mateix el Lago de las Delicias. Sí, aquest estany no tenim... De les Delícies no era... Sí, d'en Gaston. No, d'en Gaston volia també era. No l'han pensat a posar. Bé. Oh, que hermós! Però el que supera bellesa a tot el que hi ha fins aquí és el banyo de la reina Esther. Tampoc no el tenim. Qui era la reina Esther? La reina Esther és una reina que té gran devoció tant per la religió cristiana com per la jueva. El rei Xerxes reinava sobre 127 províncies de l'Índia fins a Etiòpia. I tenia el tron a la ciutadella de Susa. El tercer any del regnat va fer un banquet de 6 mesos a l'exèrcit persa, Mera i Nobles, i després els habitants de Susa, un altre. La reina Vestí va fer un altre banquet a les dames del Palau Real. El rei manà fer venir la reina davant ell i s'hi nega, i ell es va irritar. Consultar el consellers i fer una dita real. Donarà el títol de reina a una dama més digna que la seva. A Susa hi havia un jueu, dit Mardoqueu, de la tribu de Benjamí. Jueus que Nabucodonosor, rei de Babilònia, havia deportat de Jerusalem. Tenia una cosina, Adassà, coneguda amb el nom d'Esther, adoptada com a filla després de la mort dels pares pel seu cosí. Va caure en gràcia l'eunuc Gai, que era el guardià de l'harem, i la va aconsellar com havia de tenir més bellesa, qui s'havia de posar, en fi. Mardoqueu li havia dit que no digués el seu origen jueu. El rei s'enamorà d'Esther. Mardoqueu descobrí que dos eunucs tramaven assassinar el rei Xerxes i ho digué a Esther i ell el rei. Els eunucs foren penjats. El rei distingí Amant amb un alt càrrec a la cort i feia agenollar tota la guàrdia. Mardoqueu era l'únic que no s'agenollava. Ell es posà furiós i decidí exterminar tots els jueus. El primer mes de Nissan va tirar el pur, el daus de la sort, i caigueren en el mes 12, el mes d'Adar. Si al rei li sembla bé el decret d'exterminar, donaré, diu Amant, 300 tones de plata al tresor real. El rei ho acceptà i no volia el diners, firmà el decret i li digué que podia acceptar els béns dels jueus. Mardoqueu s'esquinçà els vestits i es cobrí de cendra i vestí de sac, una forma de fer penitència. Els jueus segeien sobre sacs i cendra en senyal de dol. Si un s'acostava al Palau Real sense ser cridat, tenia pena de mort. Esther s'acostava al rei sense ser cridada i estant disposada a morir. Només se salvava si el rei es tenia sobre el ceptre d'or. Què vols? Quan vengui Amant el convit, què prepararé? Amant proposà una forca de 25 metres d'alta per penjar Mardoqueu. El rei feu vestir de gala Mardoqueu per honorar-lo, jo hagué de fer Amant, clar, perquè Mardoqueu li havia descobert la trama de l'assassinat. La reina Esther demanà al rei que salvés el seu poble i el rei, en saber que volia penjar Mardoqueu, feu penjar-hi Amant i donar el seu patrimoni a Esther. Bé, tot això al final s'ha convertit en una festa jueva, que és la festa del Purim, ella va esdevenir reina, la reina Esther, i la festa del Purim se fa el 14 i 15 del mes d'Ador. Això és la història bíblica de la reina Esther. Clar, tot això el capellà, evidentment, li agrada i pren nota de tots aquests elements religiosos que hi ha. Aquí es guia tornar a cremar fil de l'ambre, cuia claror, produir una llum verdosa que combinada amb la verdor de ses aigües fa allò per esclonçar.
Dels sòtils se desprenen mils i mils de punxes blanquíssimes, unes llargues, altres curtes, totes fines que no poden pus. Contemplant aquest lago, un no sap què vol. Creïma, un no sap què vol. Tal i canta la seva perfecció i riquesa. En aquest lago on segueix un altre, el lago de la duquesa de Toscana. Qui era la duquesa de Toscana? L'any 1880 l'arxiduc va visitar les coves i va coincidir en l'estança de la duquesa de Toscana de Mallorca, que era la mare de l'arxiduc Lluís Salvador. I a la planimetria de l'arxiduc Lluís Salvador no surt ni el seu nom, que també té una zona dedicada, ni el de sa mare, per vergonya, perquè no posa el nom de sa mare ni el seu a la planimetria. En aquest lag on segueix un altre tot, un poc més gran però no tan preciós com l'anterior. Altra font d'aigua fresca i finíssima que un company d'expedició la batia en son nom de font dels dos tresors. No, no diu tresors, diu font dels dos tassons. Falta un cornaló del fur. Dos tassons i diu per què. Com anem de temps? És hora de què va? No, però hem d'accelerar. Ens esperen les coves de tot. Li havia dit que hem de ser... Ara som a tres quartes parts. De la teva exposició. A la meitat. Doncs, si vos sembla bé... Ens queda... Me posaré la sabata dreta de plom 50, per pitjar l'accelerador. 50 minuts com a molt. L'accelerador... Sí, perdó. 50 minuts, no. 20 minuts. 20 minuts, vinga. Motiu que entre tots l'arregueren veure en termos que el guia ja estava mig apurat d'omplir-ne. Finalment ve el lago de M. Martel. No és el nom, nomia Eduard Alfred Martel. Això és Messier Martel. Que és indescriptible i se pot fer càrrec de lo que és únicament qui hagi tingut la ditxa immensa de contemplar-lo il·luminat per Magnesio. Sortint de les coves prop de les 5:30, anem a Bordo, feim el sopar, sopar amb entrada de fosca. Jo crec que tot això ho podem votar perfectament. Hi ha alguna frase com a tot estirar, que crida l'atenció, una metàtesi de persona, que segurament ho devien dir allò on vas en aquella època, per persona. I de tassa i mitja, no val prou i de tassa i mitja, com una cosa més grossa. Bé, anem a dia 28 i així accelerarem un poc la cosa. Sí, bé, aquí és la planimetria de Viu de les coves del Drac. Hi ha molts de espeleònim d'aquest que surten aquí i també els trobem. Penseu que de les coves d'Artà falta el primer full. Per tant, s'inicia el test amb una rodejada de cap barandilla ni magada dins en cletxa, sinó oberta en el mateix pis d'estrespal. Té de fondar i de vés un forn. Es ve llargadur de Campla. Es guia, mos diu que d'hivern vessa, de plana que se posa. Ara li faltaran coses de dos dits per a ser-ho, del parlar d'un cocó. Al voltant d'ell hi ha un trispal negre, aquí diu trispal, un altre lloc diu trespal, que és el que deim ara. Negre com sapega. Aquí és estrany que utilitzi sapega. Les comparances se solen fer amb l'article estàndard. Més blanc que la neu, més verd que la pobrassa. Per tant, l'alcobemoll posa negre com la pega. La pega és l'origen de peguera, és a dir, allò que s'estreu del pi, perquè la fa tal vaixells. Des d'aquí se veu el faristal, dins el quarto de la font i la botella i el pare Andreu. Segueix la pedra de plata. Aquesta pedra de plata està documentada en el mapa de Pere del Càntara Penya, que està en alemany, però diu cosa com Silbenstein, que és la traducció en alemany, que és una penyota aprosta, aislada, humida com totes les altres per damunt, la qual sembla que ha escampat vidre picat. Llavors segueix la cuina, llavors rebost, més envans les carboneres, buides ara, però que qualsevol creuria que per temps, això encara ho usem, hi ha hagut carbó i que són fetes a posta, tal és la seva estructura.
finalment la primera sala grandiosa de la cova. Aquesta que acaba en la capella del Roser, escriu Roser, però Roser, tan perfecta que moltes pessetes hauria de tenir qui se volgués encapironar en fent-ne una de parescuda, encapritxar, entossudir-se, vol dir. Vist ja tot això, que deixant consignar, comença, segon digué, es guia, la segona entrada a les coves, primerament trobam, topam en so salón de columnes. És un salón immens, les columnes que sostenen la bòveda són altíssimes, fuses amb un mateix moble. La primera, el test, sembla més antic conegut de les coves d'Artà, és aquesta inscripció d'una tal Josefa Clà, devia ser una Pepa Clà, però que tradueix el seu nom i Clà adapta el so inexistent en català de H a K, com és habitual, i com de vegades feim ultracorreccions, per exemple, difijus en lloc de ficus, que és el que toca, no? I la data que diuen els espeleòlegs en 1500 no sé quants, però aquí jo no sé si corresponen a aquesta o no, veig 1609. Bé, segueix en aquest saló la muntanya de neu, de vora del qual trobareu la Cal Flori. Curiosa Cal Flori, quan actualment a Santanyí, a diferència de molts altres indrets mallorquins, deien Cal Flori. La forma d'aquí és Cal Flori. És el que ja sentia de mi. Vaja, senyores, quina cal. Ara s'entrelles a reina, s'entrelles. És a dir, no són ells que arriben, sinó s'entrella la reina de les columnes. Aquí l'article pareix que està ben aplicat, perquè fixeu-vos que d'una xant de baes no és la reina, és la reina també. Perquè dins tota aquesta cova no n'hi ha cap que l'igual. Es guia mos diu que té 22 metres d'altari. Jo no sé si dou viva. Aquest dou és interessantíssim. Que no el trobareu en el test, posarà dou, però dou. És una... Per diferenciació, com del llatí bo que va donar veu i després va donar bou i després veu, duque, dou, i després deu, aquí està conservat. Però no, això no ve de duque, eh? Duque dona dou amb el sentit de fam. Però vos assegur, per cosa certa, que ho és alta, però molt. Frente a la, aquí diu la reina, si veu et sagrari. Davant ell un sent instintivament doblegar-se el genoll dret per fer reverència. Aquí sembla que hi ha influència d'un poema d'en Costa i Llobera, no sé si suposo ja estava publicat, que és aquell que diu damunt del front de la serra. A un costat s'hi troba la tenda de campanya. Jo vaig de la reina allà sol frit, col·locat dins un platet. O si que estau fos blanc en lloc de ser rostit. Com a bon clergue, el gust pel menjar, que era general a tots els clergues, clar, s'havien de privar d'altres, segurament, i el menjar anava bé. Llavors ve el dosser, que el formen una multitud innumerable de puntes escapollades ses més, tal volta per la barbària inqualificable d'excursionista sense cabestre, és a dir, el cabestre en la corda per subjectar una bèstia. No vos canseu, companyeros, tirem per envant i arribarem a la calle de l'infierno. Mirau arreu per tot. No hi devíeu haver estat mai dins infern. Dins infern. Aquí veig que no hi ha article, l'infern. En època medieval, tant infern com paradís com purgatori no duen article. D'això en són testimoni topònics com purgatori, llum major, o purgatori, s'entenyida en purgatori, perquè allà anaven a porgar els pecats. Per etimologia popular, agafaven un garbell i porgaven. Infern, hi ha una possessió al senyor Llorenç d'Escardassà que és infern, sense article. I paraís, el torrent de paraís, diguin el que diguin, és el torrent de paraís. En el costat hi ha el clot d'infern, el clot de l'infern, allà amb article.
cridaven Bartolo, bé, això ve d'una cosa que havia passat a Calallonga, que poden votar perfectament. Bé, aquí parla de les criades del dimoni, dins infants, aixeca una vertadera trona. Passem a la 3, això és una imatge de l'infern, no? Que ha ballat sobre els temes agrapada en negres. Això d'agrapada en negres, si no vos explico el que significa, no ho sabreu. I dos senyores, heu de pensar i creure, i per a què hi ha influència de les rondalles de mossèn del Cove, que com dins les coves de terra, molta de... aquí diu Sutza, però per Sutza, evidentment. Sutza és la brutó de la xamanè, esquertà, curiosament li diuen Tarquim. Vulgo brutó, tant per traspal com aferrada per les penyes. Fixeu-vos que transcriu per, després d'un precedint un article, tal com el pronuncia la gent que parla bé. Passa porta, no passa, passa porta. D'altra manera, pronunciant la consonant final. Tot és humit i ratge que és un portento. Algun dels nostres expedicionaris desplegaren per fregar la mapa en terra i després, dissimuladament, passar-la negra com un cul de pella. Això és un cara vigent, això és més negre que el cul de la pella, encara ho deia, no? Per l'esquena de la camia des de més, amb la qual aconseguien pintar mamarratxos estrambòtics, com anem de temps. I queden 10 minuts. 10 minuts. I jo crec que... Comentaré només les frases que criden l'atenció. A mi m'ha tocat primer, no vol dir res, si ne vaig desplegar de veles. Sí, la 4. Anar desplegar veles vol dir anar vent en popa. Després, dues o tres línies més endavant, diu, corrompuda la camia meva, neta com les flors. Veig una comparança amb article estàndard. Neta com les flors, blanca com la neu, verd com la porrassa. I aquí diu, allò sí que va ser un sermó de renyó claus. Ja ho deia, això, no? Oh, fia, jo que era donat tot Cabrera. Hi ha aquesta llegenda que Cabrera la donaran al primer home que tindrà un infant. Això sembla que ara pot arribar. Vull dir que preparem-nos per veure com que els alemanys són més desperts en qüestions tècniques, potser veurem Cabrera en mans d'una alemanya. Ja no hi veurem només la plaça de Santanyí. Aquí més en van diu empassolar l'ossa. Diu, a la trona segueix la porcella rostida, ho veus més avall, amb un coloret que fa ganes de tallar-ne un tros per empassolar-los. És a dir, quan té a menjar, hi ha literatura fresca. Llavors diu, la columna que se remena. Això sí que és un espeleònim curiós, perquè hem tingut a la sessió, a la corporació onomàstica de l'institut, discussions sobre com els han d'escriure. N'hi ha mitja dotzena en tota l'arbalera topònim d'aquests. És cosa del que vol caure, la pedra que sona, no sé què és que se'n van dur la mà, si lloc que se'n van dur la mà, és a dir, formats amb un que escriuríem que se remena com si fos la part de notativa, és de fet la part de notativa del topònim i ho escriuríem en guiones. És un exemple més a afegir en aquests 5 o 6 que coneixem. N'hi ha molt pocs. Sepulcre dins infant. Que és ben bé allò de vivir per a bé. Prop d'aquest sepulcre és la font de l'infern. Veig aquí utilitza article. Aquí volia comentar la línia que fa 7 o 8. Que diu... aquí parla del llatze, demanant que moet la punta del dit per alleugerir el turment. Això és la paràbola de Riqui Llatze, de l'Evangeli de Sant Lluc, 16:19-31. El llatze ho va passar malament en vida, de veure que era molt ric, després en el cel ell està molt ben servit, i el ric demana ajut i diu que en Llatze vengui moet la punta del dit a dins aigua per poder suportar les flames.
no poden comentar fil per randa, però que tingueu una idea d'on surt això. I aquí hi ha una comparança que crida l'atenció. Mouem la punta del dit fins a aquell wiki per deixar-ne caure si hi era una sola goteta damunt la seva llengua, que estava seca de tot com una conda de bestia de muntunes engrelles. A partir d'ara jo utilitzaré aquesta comparança a la mafai meva. Quan una cosa serà molt seca, diré com una conda de ventresca damunt d'unes agrelles. Recuperar tot això d'aquests escrits antics és enriquir la llengua fins a un extrem insospitat. I estic convençut que en aquest llibre, que jo us he de confessar que no l'he llegit, però un dia sí que el llegiré, segur que el test és interessantíssim, perquè el mossèn de Can Clar, encara que estigui plagiat de barbarismes el discurs, ha desviat autèntiques perles que criden l'atenció i que val la pena no sols aprendre, sinó reincorporar en el nostre vocabulari habitual. Bé, llavors aquí parla d'una muntanya de ses cabres, en aquest cas ben escrita, i bé, jo crec que no us he de marejar més. Us queda un minut, i no sé si qualcú vol fer una pregunta. Jo crec que està més o menys vist. Pensar una cosa, els peleònims, és a dir, el món, l'home des de que té facultat de parlar, va tenir la necessitat de posar nom no sols a les coses, com diu el Gènesi, sinó també als llocs. Hi ha noms a la terra i parlant de topònims. Hi ha noms a dins la mà i parlant de telesònims. Ocupen els quatre elements, terra, mà, aigua i foc. Terra, aigua, aire i foc. És a dir, aquí avui hem vist el nom del foc del món subterrani, de la pàtria de Vulcà, que són raríssims. Jo, en tota la tesi que té 6.000 topònims vius, crec que en vaig recollir 5 o 6 de davall terra. És a dir, és molt rar que hi hagi noms populars a davall terra. Però algun n'hi havia, i aquí n'hi ha molts, i d'allà eren sorgit de manera popular. I també n'hi ha a l'aire de noms. O sigui, tenen mobilitats, els ningús tenen nom, parlant d'en Jordà de Montcabrera, parlant d'en Paratjal, d'en Botilla, i tenen nom els estels i tenen nom. Tot té nom. I el que no hem de fer és rebatejar allò que ja té nom. Cosa que sabeu que és una temptació molt forta que els urbanitzadors no se saben reprimir. I volen que soni bé, eh? Si cala mosques, no. Cala blava. Jo sempre dic, som un poble amb les nostres manietes. Els altres pobles del món que tenen un exèrcit darrere, perquè desengeu-neu vos, les llengües que no tenen problemes són les que tenen exèrcit, que tenen una pàtria independent i un exèrcit darrere. No és que jo ara demani un exèrcit aquí, eh? Però, de fet, no tenen tantes manies. L'escorial, que és allà on enterren els reis, la paraula ve d'escorial, l'escorial, la brutó. Cadascú que tregui les conseqüències que diuen. I res més, si voleu demanar qualque cosa i un sé contestar, de molt bon grat ho faré. Aquí el teu, la paciència.